sembla canviar de rumb. No ho podem entendre, creiem des de zero el camí de la música. Va resultar que els concerts van parar, coneixent com rutlla aquesta societat. Si la música és vida, ens dona l'energia, és cultura, una ajuda, caminant al mateix compàs. System, system, this is their Babilon system. Respect, but sometimes big corporations and no feelings. System, this is their Babilon system. We always want to feel alive. We want to feel every time. Whoa. Grans corporacions que segons com sistemàtics on potser no et fan el pes. Època de no haver-hi concerts, noves oportunitats. Què hem de fer si poca feina surt del que has estudiat? Experiències que ens fan fer una idea de com va de vegades el món. Treballs que apareixen de cop i volta i sí o sí t'has d'intentar adaptar. Després de mesos d'espera, sorpreses de noves oportunitats, diferents a la música. I és que de molts llocs s'hi pot confiar, però d'altres sembla que et vulguin aclaparar. De cop sobre informació, control sutil mental, un llarg camí amb tant artístiques oportunitats. Però quan la cosa va semblar trontollar, es van haver d'obrir camins a destapar. Sous a vegades tan de pena, moments d'estirar obligatòriament les cames, perquè si no tancar cara. System, system, hey, this is their Babilon system. Respect, but sometimes big corporations and no feelings. System, this is their Babilon system. We always want to feel alive. We want to feel every time. System, system, this is their Babilon system. Respect, but sometimes big corporations and no feelings. System, this is their Babilon system. We always want to feel alive. Respect per la gent que ensenya, però a vegades potser amb tot no s'hi pot pensar. El que no saps, tu has d'imaginar. Oh, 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 oh. This is their Babylon. This is their, this is their, this is their Babylon system. Thank you.
Thank you.